Hola, avui estem al Mas Goromà un altre cop per fer el Golf Shot Challenge 2. Tindrem 3 oportunitats per fer un cop en concret. Haurem de fer un flop shot que passi per sobre aquests arbres, un approach des de 50 metres. Haurem de fer també un bump and run amb el ferro nou, que és un approach, i després pats de 2 metres i mig, però se'ns ha trencat el pàter, així que hem d'escollir un altre punt de la bossa. Som-hi! Vale. Uy, está dentro, ¿no? Sí, ¿no? Sí, sí. ¡Vamos! ¡Ay! ¡Oh! ¡Oh! Dins, ¿no? Ai, Sí, molt. molt, Bueno, se'm diuen que s'ha de fer divo. Sí, bueno, no arrencar mig camp. Bien. Bona. Ui, és bona. M'he trencat. M'he trencat, Uà, ara és la bona, És el pitjor, sí. No! Massa per sota, estem. Sí, és que ens estem anant massa per sota. Ara, Molt bé. Bona. Molt bé, tio. Ja està, Boníssima. No sabeu qui som. És un puto merda. No preocupis, Pere, que ara t'ho arreglem, això. Molt bé, Pau. Fica-la. Maca. Oh! Sí, era bona, també. Tio, m'encallo, Sí, amb el desfet. Vale. Maca. Vale. Sí, però per poquet, Maca. Aquesta sí, Ai, ai, ai. Aquest bot així.
Ara sí. Llarga. A la càmera. Maca. Olé. Maca? Oh! Aquesta crec que sí, Empat de força, eh? De força no empat. Jo crec que és bona. No, perquè cau a la dreta. Ah, no, va, està en dret. Hòstia, de força és genial. Aquesta és bona, eh? Boníssim. Aquesta és molt bona. Tira, tira, tira. Ojo! Bona, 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 bona. Ojo, dintre de les nou, eh? És boníssim. Aquesta és boníssima. Jugant amb la càmera. Això no s'ho prova. Gasta més el cop. Oh, neta, Ja, ja. Faltat. Altra pota. Oh, aquesta és bona, eh? Aquesta és bona, eh? Ui, l'Andreu. Aquesta és bona. Aquesta va dir. Oh! No tocarem mola. És bona. Bon control de distància. Ara sí, ara sí. Vamos! Se m'ha vendut una mica, eh? Curvatinha. Sí. Oh! Crac. Oh! Va.